Hola amics, sóc en Roger de Fotologístics. Avui des del camp i us explicarem com fem fotografies de sisons. Comencem! En aquest guaret hi ha un sisó. Ens esperarem a que sigui migdia per acostar-nos-hi, ja que no el molestarem. En aquest guaret fa dies que hi veiem un sisó. Anem a veure si trobem el lec. Hem localitzat uns excrements per aquesta zona. Sabem, per tant, que el lec el tindrà per aquí. El que farem serà col·locar el height en aquella posició d'allà perquè sabem que el sol surt per allà darrere. Per instal·lar els heights, recordeu que necessitem els permisos de l'administració i dels propietaris dels terrenys. Ja m'han dit de què és el camp. Anem a veure si els propietaris estan d'acord en que posem el height. Ens han dit que sí, cap problema, podem seguir amb el següent pas. Primer el posarem una mica allunyat i poquet a poquet el anirem acostant. Són les 6 i poc del matí i ens en anem a provar el height de sisó. Hem entrat ben d'hora al height. Ara ens cal esperar a que vingui. Hem estat uns quants dies per col·locar el height en la distància perfecta per fer les fotografies. Per aconseguir aturar el salt necessitarem força velocitat. Fixeu-vos quin comportament té el sisó abans de saltar. Ens ho indica perquè pica amb les potes, fa un cop de cap enrere i salta endavant. Just després, normalment torna fins al punt de sortida i tornarà a fer el mateix. I ho farà unes quantes vegades. Si cal, per fer els salts, haurem de pujar l'ISO per aconseguir prou velocitat. En canvi, quan el tenim aturat al davant, no cal pujar la velocitat i podem fotografiar fins a 125 de velocitat. Us recomanem utilitzar trípode, ja que podreu disparar a baixes velocitats sense que es mogui tot l'equip. Per aconseguir aturar el cap quan canta, necessitem també altes velocitats. A velocitats 200 tenim aquest resultat. En canvi, a 1000 ja aconseguim aturar el moviment. Ja heu vist la dificultat que té aconseguir fer fotografies de sisó. Ara ja tenim el resultat que volíem i ja ens en podem anar cap a casa. Però no ens en podem anar quan vulguem. Hem d'esperar que vingui el guia a recollir-nos. No podem sortir del height fins que el guia truqui a la porta. Si t'agrada el nostre contingut, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal i activar la campaneta. I recordeu, mostrem la natura per conservar-la.